l'article 95 del reglament, també els recordo les delegacions de vot dels diputats Oriol Junqueras, Raül Romeva i Antoni Comín, que han delegat el seu vot al senyor Sergi Sabrià, portaveu del grup parlamentari República, i la delegació dels diputats Jordi Sánchez, Josep Rull, Jordi Turull i Carles Puigdemont, que han delegat el seu vot a la senyora Elsa Artadi, portaveu del grup parlamentari de Junts per Catalunya, de 31 de desembre de 2017 en una mateixa votació. Comença la votació. Aquests informes queden aprovats per 131 vots a favor, cap en contra i 4 abstencions.